Moltíssimes gràcies per la invitació. Realment és un plaer estar el dia d'avui aquí entre vosaltres. Espero que la ponència que he preparat per avui sigui del vostre interès. Com han comentat, jo tinc un blog que es diu Social Media en Investigació i aquest blog jo el vaig començar a treballar a l'any 2015. Un dels objectius d'aquest projecte és fusionar la ciència i les xarxes socials i donar a conèixer projectes de divulgació científica. Quan jo vaig començar a treballar en aquest projecte, jo em vaig adonar que existia una reticència molt forta per part de la comunitat científica per utilitzar les xarxes socials com una eina per fer comunicació de la recerca. Llavors, em vaig posar a buscar informació i una cosa de la qual em vaig adonar és que no es tractava d'un problema a nivell local, no era un problema a nivell Catalunya o un problema a nivell d'Espanya. Tampoc es tractava d'un problema a nivell de l'àrea del coneixement, sinó que en realitat es tractava d'un problema a nivell internacional. I realment, per aquelles dates, la reticència de tota la comunitat científica per utilitzar les xarxes socials com una eina per fer comunicació i divulgació de la recerca era molt, molt gran. 5 anys després, la situació ha canviat, però encara ens queda un munt de camí per recórrer. Per exemple, aquí a Espanya hi ha estudis que el que demostren és que només un 50% del personal científic utilitza les xarxes socials en aquestes finalitats. També és veritat que hi ha altres estudis que el que demostren és que existeix una diferència una mica forta entre la gent que és una mica més gran versus la gent que és una mica més jove. Perquè la gent jove potser utilitza aquestes eines d'una forma una mica més natural. En qualsevol cas, els beneficis que jo defenso, ara no sé per què no funciona, a casa. Els 4 beneficis principals que jo defenso que el social media pot donar-li a la ciència és que pot oferir-nos la possibilitat de millorar la nostra visibilitat. Però no només la visibilitat com a investigadors o investigadores, sinó també la nostra visibilitat de la nostra producció científica. També són una eina força interessant per potenciar les col·laboracions, però no només les col·laboracions acadèmiques, sinó també les col·laboracions en els mitjans de comunicació, per exemple. També són una molt bona eina per fer difusió de la recerca. Les xarxes socials han permès o permeten ara fer una comunicació una mica més directa, sense cap mena d'intermediaris, entre la gent que fa la recerca i la gent que la consumeix. I finalment, també les xarxes socials poden ajudar-nos a millorar el nostre impacte. El nostre impacte científic, però també l'impacte econòmic. I és important tenir una mica o millorar la visibilitat perquè hem de reconèixer que actualment l'acadèmia té un problema molt gros, sobretot si ens fixem en la quantitat d'articles científics que es publiquen cada dia, que més o menys la xifra és de 7.000 articles per dia. Això és una autèntica bogeria i, evidentment, donaria pas a fer un altre debat sobre aquesta qüestió. Es diu que actualment ja no vivim en l'època on hem de publicar si no volem morir, sinó que ara estem en una època on hem de ser visibles si no volem desaparèixer. Les xarxes socials poden ajudar-nos a millorar les col·laboracions científiques, però també, per exemple, les col·laboracions en els mitjans de comunicació. I així com hem vist a la pausa, a mi un dels exemples que més m'agrada posar és el cas del professor Eduardo Sáenz. Ell és matemàtic, és investigador i professor de la Universitat de La Rioja. També és youtuber, té un canal de matemàtiques que supera el 1 milió de subscriptors. Una xifra que està força bé, no?, per tractar-se d'un canal de matemàtiques. I també, més recentment, ha fet el salt a la petita pantalla i és presentador de televisió del programa de divulgació científica que fa la televisió espanyola, que es diu Òrbita Laica. En el cas de l'àmbit de les humanitats, podem posar d'exemple a la Margarita Sánchez. Ella és arqueòloga i investigadora de la Universitat de Granada. I és una de les col·laboradores del programa de divulgació històrica El Condensador de Fluxo, que fan a la 2. També les xarxes socials són una eina molt, molt interessant i molt potent a nivell de temes de difusió. Les xarxes socials més utilitzades a tot el món per la comunitat científica són aquestes 4. És ResearchGate, Twitter, Facebook i LinkedIn. Evidentment,
És impossible i seria les xarxes per gestionar-les i necessiten temps. Per tant, és una mica contraproduent intentar ser a tot arreu. Però si hem de decidir on hem de participar, hauríem d'estar almenys a ResearchGate, perquè és la xarxa social científica més important a tot el món, i a Twitter, perquè és la xarxa social general més utilitzada per la comunitat científica. I què podem fer a ResearchGate? Doncs a ResearchGate el que podem fer és obrir-nos un perfil, però la característica és que es tracta d'un perfil científic, en el qual nosaltres podem posar el nostre currículum vitae i també adjuntar totes les nostres publicacions, els articles de les revistes, els capítols de llibres, les presentacions que fem a congressos, etc. etc. També tenim un apartat per veure l'impacte que està tenint aquesta producció que nosaltres hem adjuntat al nostre perfil. Podem veure les visites, les lectures, les descàrregues i altres indicadors que el propi ResearchGate té al seu abast. També, com a qualsevol xarxa social, nosaltres tenim la possibilitat de connectar amb altres persones, però en aquest cas aquestes persones es tracten d'investigadors i investigadores. Una de les seccions més interessants que ens ofereixen aquest tipus de xarxes són els fòrums de debats, que de fet la gent diu que de vegades és la secció més interessant que molta gent troba. També, si estem buscant feina o som una institució científica que està buscant l'atracció de talent, aquestes xarxes ofereixen un espai per les ofertes de feina. Una cosa que hem de tenir en compte és que quan nosaltres participem, en aquest cas a ResearchGate, tant les publicacions que nosaltres pugem en aquesta plataforma com els nostres perfils s'indexen als cercadors. I a més, ho fan amb unes posicions molt bones. Normalment nosaltres quan busquem un article científic, la primera o segona posició correspon o a ResearchGate o a Academia.edu, que és una altra xarxa social científica. I en el cas de ResearchGate, per a totes les publicacions que no tinguin DOI, ResearchGate pot donar-nos un. El DOI seria el DNI per a totes les publicacions digitals. I puc penjar qualsevol article en aquest tipus de xarxes? Doncs no. Això depèn de la política editorial de cadascuna de les editorials. I una forma de saber quins són els drets que nosaltres tenim sobre aquests documents és visitar, per exemple, aquest recurs que es diu Sherpa Romeo, que serveix per saber i conèixer les polítiques editorials de les revistes internacionals. I és una eina molt senzilla de fer servir. Nosaltres només hauríem d'introduir aquí el nom de la revista o el ISSN i s'obriria una finestra amb la informació més important. Com per exemple seria per conèixer quina versió del document nosaltres podem pujar i també si nosaltres hem de respectar un període d'embargament. En el cas de les revistes espanyoles, existeix també un altre recurs que es diu Dulcinea. Hem comentat que Twitter és la xarxa social preferida per la comunitat científica i també hem dit que bueno, existeix una certa reticència per part del personal investigador per utilitzar-les. No? Però també és veritat que aquí al territori espanyol tenim un grup de gent que està fent una feina força interessant, sobretot a Twitter, i que a mi m'agrada anomenar-los els influencers científics, sobretot si ens fixem en la quantitat de seguidors i seguidores que tenen als seus comptes. En primer cas, tenim el cas del professor José Manuel López Nicolás, ell és catedràtic de bioquímica de la Universitat de Múrcia i és un dels millors comunicadors de la ciència que tenim aquí a l'estat espanyol. Ell ha provat un munt de formats, té un blog multipremiat que rep milions de visites cada mes, té llibres, etc. Però un dels seus últims projectes és una secció en un programa de la televisió murciana que es diu La pissarra de Cèntia. En aquesta secció, ell intenta explicar tota la ciència que hi ha darrere qualsevol esport que podem practicar. Tenim el cas també de Clara Grima. Ella és matemàtica, és professora investigadora de la Universitat de Sevilla. També una persona multifacètica. Ha provat inclús el format de YouTube,
tot i que diu que no li va sortir molt bé. També ha participat a la ràdio, als mitjans de comunicació, etc, etc. Però ella, un dels últims projectes que té en marxa és una obra de teatre científic que es diu Científiques, Passado, Present i Futuro, que fa conjuntament amb altres investigadores de la Universitat de Sevilla. També tenim el cas del professor Ignacio López Goñi. Ell és catedràtic de microbiologia de la Universitat de Navarra i és un gran estratega a les xarxes socials. A més, ell té un blog sobre virologia i bueno, està considerat un dels millors 25 blogs sobre aquesta temàtica a nivell internacional. També podríem anomenar a la Rosa Purcell, ella és de l'àrea de bioquímica i biotecnologia de la Universitat Politècnica de València. Ella recentment ha publicat un llibre i també té un blog en el qual parla sobre temes de ciència i biotecnologia. També tenim el cas del professor José Miguel Mulet. Ell és de l'àrea de bioquímica, també de la Universitat Politècnica de València. És una persona amb un estil molt peculiar a les xarxes socials. La seva àrea d'estudi són els transgènics i doncs ell té una manera molt peculiar de fer servir, no? Aquesta, en aquest cas, Twitter. Ell també és una persona que ha testat un munt de formats, però un dels últims és un projecte que té en format podcast, que es diu La Taverna Atòmica, que du a terme amb una periodista que es diu Sara Tavares. I per últim tenim el cas de Gemma Ubassar. Ella és investigadora i professora de la Universitat de Girona. Ella és analista política i fa moltes col·laboracions en els mitjans de comunicació, sobretot en paper. I recentment s'ha obert un canal de Telegram per fer un anàlisi de tota la situació política. Tots sis són una petita mostra del que també tenim d'investigadors i investigadores que estan en actiu i que fan una molt bona feina, en aquest cas, a Twitter. I quin tipus d'audiència té el personal investigador a Twitter? Realment arriben més enllà del públic acadèmic? Doncs, primer de tot, no tota la gent té aquest objectiu d'arribar realment a la gent del carrer. Però si aquest és el vostre objectiu, hauríeu de tenir una mica més en compte la comunitat, sobretot a nivell de nombre de seguidors que teniu en els seus comptes. Perquè segons aquest estudi, quan un compte de Twitter té menys de 1.000 seguidors, la nostra audiència són els mateixos investigadors i investigadores. I és a partir de superar els 1.000 seguidors quan realment l'audiència és una mica més diversa. I en aquesta audiència podem trobar els periodistes, els polítics, a la ciutadania, a les entitats finançadores, etc, etc. Però també hem de tenir en compte que per tenir una bona presència a les xarxes socials, això requereix certa persistència. També les xarxes socials poden ajudar-nos a millorar el nostre impacte, l'impacte científic i també l'impacte econòmic. I en aquest sentit, un dels millors exemples que jo conec és el cas del professor José Manuel López Nicolás, que en el seu blog va aconseguir prop d'un milió d'euros per fer un projecte de recerca. Ell diu que té dues grans passions, la seva recerca i la molècula que estudia, que té forma d'anell, i també li agraden moltíssim i és un apassionat de la pel·li dels Senyors dels Anells. Llavors, al seu blog el que té és una secció en la qual explica la seva recerca amb personatges del Senyor dels Anells. Un bon dia, un empresari, que també és un apassionat del Senyor dels Anells, va trobar-se, per casualitat, el seu blog a Google. Es va interessar molt en el seu projecte, va contactar amb ell i després de diverses converses van arribar a un acord i aquest acord era una finançació de prop d'un milió d'euros per al projecte de recerca. Us recomano molt, si us interessa aquest tema, que li feu un cop d'ull a aquesta xerrada que està penjada a YouTube i que es diu el post del milió d'euros. També hem comentat que Twitter és la xarxa social preferida per la comunitat científica i també podríem destacar que segurament és la xarxa social que fins ara ha estat una mica més estudiada a nivell científic.
I doncs hi ha un munt d'estudis que el que intenten demostrar és que la gent que participa de forma activa i comparteix la seva producció científica a Twitter pot millorar el nombre de citacions que reben. I aquest estudi és un exemple d'aquesta situació. Però sobretot necessitem que els investigadors i investigadores estiguin presents a les xarxes socials perquè actualment les xarxes socials i els vídeos són les principals fonts d'informació que tenim a internet. Informació científica, política, sanitària, econòmica, etc. etc. Evidentment, nosaltres no podem parar i frenar tota la informació, controlar tota la informació que circula per les xarxes, però també hem de posar a disposició de la gent aquella informació que realment està contrastada. I on és la gent? En quines xarxes socials està la gent del carrer? Doncs Facebook continua sent la xarxa social més utilitzada segons els estudis que surten publicats. Facebook va néixer l'any 2004 i més de 15 anys després continua arrasant a nivell internacional. A més, podríem preguntar-nos i debatre sobre si realment Facebook doncs, té un monopoli, perquè segons aquesta gràfica podem veure que WhatsApp també és de Facebook, Messenger és de Facebook i Instagram també és de Facebook. La segona xarxa social més utilitzada és YouTube i, de fet, si nosaltres estem considerant posar en marxa una estratègia a les xarxes socials, hauríem de considerar el format vídeo. Instagram és la xarxa social audiovisual preferida per la comunitat internacional. I en aquest sentit, si volem participar a Instagram, hauríem de participar també de forma activa a les stories, perquè per aquí circula un munt de tràfic, un munt del tràfic que té aquesta plataforma. TikTok ha estat la guanyadora d'aquesta terrible pandèmia que estem vivint. En TikTok nosaltres podem pujar vídeos fins a un minut de durada i aquí se suposa que regna el bon rotllo. Trobem molta gent ballant, però també els darrers mesos s'han estat incorporant moltes persones per intentar fer-se un lloc en aquesta plataforma, persones que estan fent qüestions de divulgació científica. I veiem aquí en aquesta gràfica que a la darrera posició trobem Twitter. I pot ser Twitter, a nivell de nombre d'usuaris, té una comunitat una mica més petita, però també Twitter el que té és que té una audiència molt fidel. Si volem estar presents a les xarxes socials, ja ho comentaven en la taula rodona, cal tenir present cal crear una estratègia, perquè sense estratègia no hi ha paradís. I aquesta estratègia, com qualsevol projecte que nosaltres posem en marxa, hauria de tenir almenys clar quin és l'objectiu que nosaltres volem aconseguir estant a les xarxes, participant aquí. Volem millorar el nombre de citacions que reben els nostres articles? Volem fer més visible la nostra investigació? Quin és l'objectiu que nosaltres volem tenir participant? També hem de decidir quin és el públic al qual volem adreçar-nos. És el públic general? Són les empreses? És la comunitat científica? Hauríem de tenir-ho clar, perquè a partir d'aquí també podem decidir en quins canals hem de participar. No hem d'estar a totes les xarxes, però si volem participar, per exemple, en una xarxa social científica, la més important és ResearchGate i Twitter és la xarxa social general més utilitzada per la comunitat científica. També cal decidir quins tipus de continguts volem compartir i, sobretot, també fer una avaluació contínua. Aquesta recomanació seria fer-la de manera mensual per veure si nosaltres estem aconseguint els objectius que ens hem plantejat. I com puc saber on està el meu públic? Doncs, si vosaltres voleu adreçar-vos al públic adult, hauria de participar a Facebook. Si el vostre públic objectiu és el personal investigador, hauria de participar a Twitter. Si són les empreses i també els investigadors i investigadores, hauríeu de participar a LinkedIn. Si voleu compartir contingut audiovisual i us adreceu al públic jove, hauríeu de participar a Instagram. Si voleu compartir vídeos i el vostre públic és el públic general, el cas seria de YouTube.
Si volem convertir-nos en streamers, fer emissions en directes i el públic és el públic més jove, podríem participar a Twitch. I si el nostre públic és el públic més jovenet i els més petits de la casa, hauríem de participar a TikTok. A més, tant Facebook com LinkedIn ens ofereixen la possibilitat d'utilitzar els grups especialitzats. Grups que siguin del nostre interès, podem trobar-los mitjançant la cerca per paraula clau. I com puc millorar la meva presència a les xarxes a nivell internacional? Doncs un primer consell o tip seria intentar estandarditzar la teva imatge a nivell de foto que utilitzes a les diferents plataformes i també utilitzant el mateix nom d'usuari perquè la gent pugui trobar-te més fàcilment. En aquesta eina, que es diu Namechecker, podeu saber si el nom que voleu utilitzar està disponible a totes les xarxes socials. També és important introduir una biografia correcta en aquest espai que nosaltres tenim a la nostra disposició pràcticament en qualsevol xarxa social. Nosaltres podem explicar qui som, quin contingut oferim i també és important utilitzar les paraules claus mitjançant les quals nosaltres volem posicionar. Pràcticament totes ens ofereixen la possibilitat d'afegir un enllaç i aquest enllaç podríem posar el del nostre blog o el del joc web o si tenim un canal de YouTube, etcètera, etcètera. Cal cuidar també els continguts que publiquem. Participar de forma activa. A les xarxes no val sempre ser un dia i molt actiu i després desaparèixer, no? Necessiten persistència. I també, doncs, en el cas de LinkedIn o Facebook, doncs, hauríem de participar en grups que siguin del nostre interès. També, evidentment, després d'un temps de jo estar treballant en tota aquesta línia, vaig adonar-me de tot el potencial que ens ofereixen les xarxes socials per fer comunicació de la recerca. I és que, afortunadament, cada vegada hi ha més i més investigadors i investigadores a tot el món que defensen aquesta filosofia, la filosofia que diu que la ciència no està terminada fins que no està comunicada. I aquí a Espanya podem dir que la divulgació científica està vivint una època daurada, sobretot si ens fixem en la quantitat d'esdeveniments de divulgació científica que se celebren. I també, per una altra banda, si ens fixem en que alguns d'aquests esdeveniments tenen un públic molt potent i molt variat. Per passar tres exemples, podríem anomenar el cas de Naucas, que és probablement el millor festival de divulgació científica que s'organitza a Espanya. Aquest festival va néixer a la ciutat de Bilbao i ara té presència a diverses ciutats espanyoles. I una de les peculiaritats que té Naucas és que el seu escenari per fer aquestes xerrades de divulgació són els teatres de la ciutat. També podríem anomenar el cas de Pine of Science, probablement el millor festival de divulgació científica arreu del món, en el qual Espanya té una presència força destacada. Pine of Science té dues característiques principalment. La primera és que les xerrades es fan als bars de la ciutat. Així que, beguda en mà, la gent escolta la recerca que es fa al seu voltant. I la segona característica és que aquest festival s'organitza de forma simultània a tot el món. I durant tres dies del mes de maig, cada any, a tots els bars de les ciutats, de diferents ciutats del món, s'està parlant de ciència. I, finalment, també podríem destacar tota la celebració i l'èxit que ha tingut la celebració al voltant de l'11 de febrer, el Dia Internacional de la Dona i la Nena en la Ciència. I com és el selfie dels nostres divulgadors a la universitat? Doncs en aquest petit vídeo veurem la resposta. Doncs no, perquè diu que no se pot reproduir. A veure, un segon. Lo intentem una altra vegada. Dos, pues no. Doncs us faig un petit resum.
La resposta en aquest vídeo, la imatge és la, normalment les persones que fan més divulgació científica a les universitats espanyoles són les persones que ja tenen consagrada la seva plaça, normalment són els catedràtics, provenen de catedràtics en masculí, provenen també de l'àrea d'enginyeria i tot i que les persones reconeixen que les xarxes socials poden ajudar-los a millorar el seu impacte i reconeixen el potencial de les xarxes socials, només un 50% del personal investigador a les nostres universitats utilitza les xarxes socials en aquesta finalitat. I així com us he presentat alguns dels projectes que duen a terme de forma individual els influencers científics, també tenim altres projectes que són projectes col·laboratius i que a mi m'agrada molt explicar-vos perquè penso que tenen més recorregut i sobretot poden ser una mica més enriquidors. El primer exemple és el cas d'Imprea, una plataforma que va néixer a l'estiu passat i l'objectiu que té aquesta plataforma és visibilitzar la investigació predoctoral que es fa a Andalusia, perquè penso que és important ensenyar a la gent més jove a totes les qüestions de divulgació científica i també és important, sobretot, per crear cantera. També, si nosaltres el que ens agrada és parlar, nosaltres podem posar en marxa un podcast o un programa de ràdio. I un dels millors exemples és aquest projecte de la Universitat Castella-La Mancha que es diu Investigar que no és poco. En aquest projecte lo impulsen des de la Unitat de Cultura Científica d'aquesta universitat i donen a conèixer totes les investigacions que es duen a terme a la universitat. I també li donen molt de pes a la gent que està començant. També els formats visuals estan tenint un munt d'èxit, com seria en el cas dels còmics científics o les infografies científiques. I dos dels exemples que a mi més m'agraden de persones que es dediquen professionalment a això són el cas de Miriam Rivera i Ever Longas. La seva feina és traslladar a un llenguatge més visual un article científic o una investigació. En el cas de Miriam, està especialitzada en còmics científics i en el cas de l'Ever, en infografies científiques. Després també, a nivell de les xarxes socials, doncs, hi ha un munt de bons exemples i bons projectes que s'estan d'una terme. El primer cas serien aquestes classes de ciència via Twitter impulsades per el professor José María Ignacio López Goñi. Aquest format de classes de ciència via Twitter, el que intenten fer és fer classes mitjançant aquesta plataforma, utilitzant un llenguatge molt visual i un llenguatge molt divulgatiu. En el cas d'aquestes classes de microbiologia, han tractat temes com virus, vacunes, bactèries, el sida, la malària, etcètera, etcètera. La primera edició d'aquest curs va ser una edició a nivell espanyol en la qual van participar més de 30 persones de diferents institucions científiques. La segona edició va fer el seu salt a nivell internacional per participar amb professors i professores de 5 països diferents de Latinoamèrica. I la tercera edició la van fer encara una mica més internacional i va ser una edició en anglès, amb la participació d'institucions com el CSIC, la Universitat d'Oxford i la Universitat de Stanford. També, si ens fixem aquí en la data d'aquest tuit del 23 de març de l'any passat, el professor Ignacio López Goñi va muntar un MOOC especial sobre virus i pandèmies, no? Pues de cara al començament de l'estat d'alarma. Aquesta estratègia s'hi ha replicat perquè és, entre cometes, fàcil i s'ha replicat a l'àmbit de les biblioteques universitàries catalanes i també a l'àmbit empresarial. En el cas de les biblioteques universitàries s'han sumat diverses edicions per explicar conceptes sobre ciència oberta i accés obert. I en el cas de l'àmbit empresarial, per fer divulgació sobre temes de seguretat alimentària. Si parlem de Twitter, hem de parlar dels fils, que molta gent els anomena com els nous blogs. A mi, un dels casos d'èxit que més m'agrada és l'ús que fa el Julio Molero, que és profe de la Universitat d'Alacant
i que té un projecte que es diu Enhebras Matemàtiques, que ell defineix com que és la seva forma que ha trobat de fer comunitat entorn a les matemàtiques. El Julio parla de les matemàtiques d'una forma molt literària i, a més, una de les característiques que tenen els seus fills és que els GIFs que utilitza són GIFs que ell mateix crea i són GIFs exclusius per a aquest fill. Si us interessa el tema, us recomano molt aquesta xerrada de principis d'any en la qual ell explica tota la feinada i tot l'esforç, no?, que hi ha darrere d'aquests fils que ell fa per divulgar temes de matemàtiques. També les xarxes socials tenen un poder a nivell de fer gamificació i pedagogia molt interessant. I un dels projectes també d'enguany és aquesta de l'Isla de les Divulgacions, en la qual podem trobar gent que fa divulgació de física, de química, de biologia, de medi ambient, de psicologia, de tecnologia, etc., etc., i que han de buscar la supervivència. Aquest lloc està inspirat en el concurs de televisió de la Isla de les Tentacions. A falta de temps, una de les claus és intentar fer la feina col·laborativa, perquè és més fàcil mantenir un projecte col·laboratiu. I a mi m'agrada molt aquest exemple de la Universitat Politècnica de València que van començar l'any 2018 i que encara avui dia tenen en marxa. I aquest projecte és Ciència UPB. En aquest projecte els conviden als investigadors i investigadores de la universitat a que es converteixin en editors del compte d'Instagram Ciència UPB durant una setmana. Durant aquesta setmana els poden explicar com és el dia a dia d'un investigador o investigadora al laboratori quan assisteix a un congrés o el que aquestes persones vulguin compartir. Finalment, després d'aquesta setmana, la gent té dues opcions. Pot ser, si li ha agradat l'experiència, pot ser s'obre un compte d'Instagram per fer divulgació de la recerca, o almenys així té una mica més d'informació per dir pues, això no m'agrada, no? I si volem estar a Instagram, doncs hem d'utilitzar les stories, aquests continguts que desapareixen només un dia després d'haver-los publicat. Un dels exemples que a mi més m'agraden és aquest rosc de tecnologia de los alimentos que van fer a finals de l'any passat alumnes de la Universitat Pablo de Olavide. Aquest joc està inspirat en el famós concurs de televisió del Passaparaula, en el que la gent ha d'endevinar una paraula per cada lletra de l'abecedari. En aquest cas, les paraules estan vinculades a la tecnologia dels aliments. I les respostes a aquestes qüestions les fan els mateixos alumnes de la universitat. De fet, la primera institució que va fer aquest trasllat d'un programa de televisió a un concurs d'Instagram va ser una institució catalana, una institució cultural catalana, que és la Casa Vicens. També hem comentat que si volem participar a les xarxes hem de considerar el format vídeo. I probablement la millor institució que fa ús del seu canal institucional aquí a Espanya és l'Institut de Física Teòrica, que a principis de l'any passat va superar el 500.000 de subscriptors al seu canal de YouTube. Aquestes xifres són xifres impressionants i que, per fer-nos una idea, el que podem posar com a exemple és que són xifres que superen la quantitat de gent que havia en aquest moment inscrita a l'Agència Espacial Europea o al MIT. I una de les fórmules que ells han trobat per fer una mica més viral els seus vídeos és fer campanyes específiques amb youtubers. Aquesta persona que està aquí a la pantalla es diu Crespo i és un dels youtubers científics més famosos i probablement el més famós a nivell de divulgació científica en castellà. I també ells han fet, tenen una sèrie que es diu IFT Responde, en la qual recolecten dubtes que la gent deixa a les diferents xarxes socials i després conviden a una persona del seu institut perquè respongui a aquestes preguntes. L'any passat, per exemple, una cosa que van fer és aprofitar aquesta sèrie per convidar només a investigadores per sumar-se a l'11 de febrer. D'aquesta manera feien dues coses, no? Per una banda seguia la seva sèrie IFT Responde i per una altra banda visibilitzar
a les investigadores del seu centre. Si volem estar a les xarxes socials, evidentment hem de considerar les xarxes socials més noves i que també ho estan petant, com seria el cas de Twitch. Tot i que és veritat que Twitch no és una xarxa social nova perquè és de l'any 2011 i és propietat d'Amazon, aquesta xarxa el que sí que ha fet és al darrers mesos s'ha diversificat una mica més, perquè abans pràcticament l'única gent que trobàvem aquí eren els gamers. I doncs aquí a Twitch, a mi personalment, una de les comunitats que més m'agrada com ho fan a nivell de divulgació de la recerca és Essenio. Essenio és una comunitat de gent jove que s'adreça a gent jove i que fusiona la divulgació científica amb el entreteniment. Twitch ens ofereix la possibilitat de tenir un canal de televisió o una televisora pròpia. I doncs, dins d'aquest canal nosaltres hem de crear una programació i una graella específica. En el cas de Essenio han tingut programes molt diversos i aquí tenim tres exemples. El primer es diu Ciència Extravaganza i en aquest programa el que feien era entrevistar a persones del col·lectiu LGTB de l'àmbit científic. També han tingut un programa que es diu Crespación en la cocina, en la qual intentaven explicar tota la ciència que hi ha quan nosaltres estem cuinant. I també tenim el cas del Bosón de Twitch, un programa en el qual parlaven d'astronomia. I doncs, en el cas de TikTok, hem comentat que és la gran guanyadora d'aquesta terrible pandèmia que estem vivint. A TikTok nosaltres podem pujar vídeos fins a un minut de durada. I aquí la gent ve a passar-s'ho molt bé. Trobem un munt de gent ballant i fent challenge, però també els darrers mesos hi ha gent que s'ha incorporat per parlar de ciència. Probablement un dels millors exemples és el cas de l'Organització Mundial de la Salut, que quan va començar la pandèmia es va obrir un perfil en aquesta xarxa social per fer una mica de pedagogia sobre temes de coronavirus i pandèmia. També podem trobar la NASA, una institució de referència també en l'ús de les xarxes socials. Ho fan bé a tot arreu. També podem trobar el cas de l'Agència de Verificació de Notícies, com és el cas de Maldito Bulo, que s'han obert un perfil aquí i doncs, estan molt centrats també ara contrarrestar les desinformacions que apareixen sobre el tema de la pandèmia. Hi ha un munt de personal sanitari, metges, metgesses, infermers i infermeres, fent pedagogia d'aquesta situació. També podem trobar investigadors i investigadores, com seria el cas de Laura Pacheco i el seu perfil Science with Anna. Ella és enginyera, és youtuber també i ara està aquí fent la prova, no?, en aquesta nova plataforma. I també tindríem el cas de persones que s'adrecen al públic més petitó de la casa, com seria el cas de Clowntific. Aquests dos divulgadors pertanyen al grup de monologuistes de Big Bang Ciència i tots els continguts que creen estan adreçats als nens i nenes més petitones. I una característica que tenen els seus continguts és que estan molt en la línia o molt alineats en els continguts que els peques fan al col·le, perquè treballen molt de prop amb la gent, amb els professors i professores. I doncs, com que no sé si es veurà aquest vídeo, però ara ho provarem, és un vídeo de la comunitat Ecotoc que fa una mica d'activisme sobre el tema de l'ecologia i medi ambient. I veuríem aquí una mica l'estil de vídeos que podem trobar-nos aquí. Però no sé, no es veu? Oh, no. Pues no sé per què, no funciona. Però bueno, i per últim, les xarxes socials també poden ajudar-nos a fer activisme, en aquest cas, activisme científic. Si parlem de xarxes socials, hem de parlar dels hashtags, aquestes etiquetes que ens permeten agrupar per temes tots els continguts que tenim al nostre abast. I també les xarxes socials, els que ens permeten és trobar la nostra comunitat. El hashtag més utilitzat per temes de comunicació científica en anglès és ESICO i en castellà o català seria comunicaciència. Però a més, les xarxes socials
també poden ajudar-nos a posar sobre la taula aquests temes que ens preocupen, com per exemple la infrarepresentació que tenen alguns grups a la comunitat científica. I també podríem dir que les xarxes socials poden ajudar-nos a derribar aquests mites i aquests estereotips que molta gent té sobre la gent que es dedica a fer recerca. I per últim, disculpeu el so, no sabia que teníem aquí obres al costat. M'agradaria parlar-vos sobre dos projectes personals. Un d'ells es diu Mujeres Divulgadores, Ciència con Voz de Mujer. Aquest projecte és un projecte que té com a objectiu redescobrir a totes les protagonistes de totes les àrees del coneixement. Hi ha físiques, químiques, biòlogues, arqueòlogues, matemàtiques, enginyeres, dones de totes les edats i dones que opten per formats molt diversos, des de formats més convencionals com poden ser les xerrades fins a formats més novedosos com podria ser el cas de TikTok. Mujeres Divulgadores el presento cada mes de novembre des de l'any 2017 i jo le dedico un dia del mes a cada una d'elles. Mujeres Divulgadores té com a eix vertebrador el meu blog i les xarxes socials. I la veritat és que m'agrada treure pit perquè en la seva edició passada Mujeres Divulgadores va donar el seu salt a nivell internacional per conèixer 30 divulgadores de 10 països de Latinoamèrica. Hi ha gent de Mèxic, de Venezuela, de Perú, d'Equador, de Xile, d'Argentina. I també compta amb la col·laboració especial de Marta Cambré, que és la directora de la REPOP, la Red de Popularització de la Ciència i la Tecnologia, i que ens explica quina és la situació de la divulgació científica en aquesta regió del món. Per tant, amb Mujeres Divulgadores podem conèixer fins ara 120 divulgadores de totes les àrees del coneixement. I realment penso, i em sento molt orgullosa, perquè crec que és una de les millors aportacions que he fet fins ara en el meu blog. I també un projecte que vaig posar en marxa l'any passat durant el confinament, o que vaig crear durant el confinament, en algun moment de lucidesa que vaig tenir, és aquest, que es diu Ciència Arcoiris. L'objectiu d'aquest projecte és visibilitzar la comunitat LGTBI de l'àmbit científic, donar-les veu i saber com es condiciona la seva orientació i identitat sexual en el seu àmbit internacional. Aquest projecte el vaig presentar al mes de juny per sumar-me a la celebració de l'orgull. I en aquest projecte podem conèixer 27 persones, també de diferents àrees del coneixement, i també vaig intentar en un primer moment que fossin persones de diferents edats, tot i que aquí veiem un clar cesc hacia persones que són una mica més joves. Espero que hagi estat interessant la xerrada i doncs us convido a visitar aquests dos projectes i ara resto a la vostra disposició. Moltíssimes gràcies.